La setena edició del concurs de cartells de festes d'altura ja està en marxa. L'Ajuntament ha obert una nova convocatòria per decidir, entre tots els treballs que es presentin, quina serà la imatge de les festes d'altura 2019. En el concurs hi pot participar tothom i la temàtica ha de ser genèrica sobre les festes. Es pot utilitzar qualsevol tècnica i s'haurà de presentar la proposta en format físic i digital. Pel que fa al text, és indispensable que hi figuri de forma visible Olot Festes d'Altura, del 6 al 10 de setembre del 2019. Hi ha una temàtica sobre les festes d'altura i s'hi pot presentar qualsevol persona. Llavors, en el cartell només és obligat que surti el text Olot Festes d'Altura del 6 al 10 de setembre del 2019. S'ha de presentar amb un suport físic i amb un altre de digital. Les bases completes del concurs es poden consultar a la pàgina web de les festes, www.festesdaltura.olot.cat. El termini màxim per presentar propostes és el 24 de maig. El jurat, que haurà de valorar tots els treballs, estarà format per l'alcalde d'Olot, que podrà delegar en el regidor de festes, un membre de la comissió de festes, un dissenyador gràfic, un membre d'alguna de les entitats relacionades amb les festes d'altura, un dels autors dels cartells d'altres anys i un tècnic de festes. El concurs del cartell es convoca bianualment, alternant-se amb l'encàrrec d'una obra a un artista local. El cartell de les festes d'altura sempre ha estat un element molt important de la festa, que sempre doncs, ha generat debat o ha generat opinions contraposades, però que sempre ha estat el nostre cartell amb el que hem fet difusió de la festa i, per tant, que també és un element important a dintre aquesta celebració. L'any 2017 la guanyadora del concurs va ser la il·lustradora olotina Roser Matas amb una proposta que tenia els gegants com a protagonistes. El premi per al guanyador del concurs és de 800 euros.